Les eleccions del passat 24 de maig van deixar oberta la porta a modificacions en els equips de govern que han comandat els ajuntaments a bona part de les localitats de la muntanya alacantina. L'eliminació de les majories absolutes, a excepció de les xicotetes poblacions del comtat, ha desembocat en dues intenses setmanes de reunions entre les forces polítiques que opten a formar els governs a cada municipi. A falta de dos dies per a que tinguin lloc les sessions d'investidura a tots els ajuntaments, els partits ultimen els seus pactes per a governar. Existeixen localitats en les que eixos pactes ni s'han produït, com a conseqüència dels dictats que estableix el règim intern de les forces polítiques més votades. És el cas de Castalla, on es va produir una de les campanades electorals del 24M amb la victòria del partit de nova creació Ciutadans. Des del principi, el seu cap de llista, Antonio Bernabéu, va anunciar que comandaria l'Ajuntament en minoria, però donant atribucions de govern a la resta de partits amb representació, un fet que els obliga a dialogar. Mentre a Onil, la majoria absoluta del Partit Popular en l'anterior legislatura s'ha vist trencada arrel dels conflictes interns en la formació i l'aparició d'un nou partit independent liderat per l'alcalde en funcions, José Ramón Francés. Un fet que ha permès al PSPB, que encapçala Umi Gil, ser la llista més votada als comicis de maig. Després de dues setmanes de negociacions, els socialistes colibencs governaran la localitat, a no ser que es produïsca una sorpresa d'última hora. Guill ha manté reunions amb totes les forces polítiques i almenys tres d'elles han atorgat el seu vot per a la candidata socialista en la sessió d'investidura. D'ací endavant, la idea és oferir regidories a totes les forces polítiques amb representació, tot i que Compromís ja l'ha rebutjat. En qualsevol cas, els socialistes governaran en minoria i buscant l'acord amb la resta d'agrupacions representades al plenari. Sí, ens hem estat reunint entre els partits, val? A partir del 24 de maig vam pensar que els resultats demanaven un tipus d'acords, vale? Havia hagut, bueno, pues, com sabeu, diversitat en la quantitat de vots dels diferents partits i per tant ja va que dialogar i intentar arribar a acords en totes les forces per aunar esforços i intentar, bueno, sobretot fer efectiu el que la gent havia dit en les urnes. I per tant vam començar una sèrie de reunions en tots els partits i, bueno, pues, ha sigut un procés bé, molt interessant, no? Perquè al final el nostre plantejament ha sigut un enfoque de col·laboració en tots, val? Que cada un, pues, opinara i aportara i ens diguera en quina medida estaria dispost a col·laborar. Creiem que és indispensable que en aquest moment, per la situació crítica en la que està Onil, tot el món arrimara a l'ombro i aportara el millor de cada un i per tant, bueno, així ho han fet saber a tots els partits i bé, ha sigut molt, molt positiu en quasi tots ells, val? Excepte algun partit que, bueno, que ha rebutjat les nostres propostes completament. Bueno, la resta han pogut dialogar i bé, hem arribat a aquest punt on crec que està clar que, bueno, som la llista més votada, hem intentat configurar una forma de govern i els apoyos els tenim. Val? Entonces, entenem que el dissabte, pues, això es deixarà reflejat en les votacions. No hi ha un pacte de govern, sinó que hi ha una sèrie d'acords de col·laboració oberts per a que bé, a partir del dilluns concretem, val? I com anem a concretar? Bueno, pues, en funció de lo que dialoguem i acordem. Però anem a governar en minoria en principi. Espere que la resta de ciutadans i de partits s'esforcen de la mateixa forma per a intentar donar-li una solució als problemes que tenim en Onil. Vale? Entonces, totes les meves expectatives estan en això, en que jo sàpiga transmitir-li molt bé a la població que en aquest moment el que hi ha que fer és col·laborar, participar i no mirar cap a un altre costat.